012. La Generalitat al teu costat. Si fem un bon manteniment de les nostres instal·lacions de gas, evitarem possibles accidents. És obligatori que cada any una empresa habilitada revisi la nostra caldera. Fixem-nos que la flama sigui blava i silenciosa. No obstruïm les reixetes de ventilació. Amb el gas butà, el tub flexible i el regulador han d'estar en bon estat. I si sents olor de gas, tanca la clau de pas, ventila l'espai, no encenguis cap interruptor i truca al 112. Evitem accidents. Informa-te'n a gencat.cat/seguretatgas. 012. La Generalitat al teu costat.